L'Alla Residència Belllloc ja ha inaugurat l'edifici al barri de la Creu de Cardedeu després de les reformes d'accessibilitat amb les quals s'han eliminat les barreres arquitectòniques. A la llar hi viuen 16 persones, totes amb algun tipus de discapacitat intel·lectual i que necessiten un lloc per viure amb certa independència. Durant els darrers mesos, la Fundació Belllloc ha fet grans esforços per aconseguir recaptar la quantitat necessària que els permetés fer front a la reforma. En total, 183.000 euros finançats gràcies als donatius d'empreses, particulars i entitats. Durant la inauguració, tant els alcaldes que hi van assistir com representants de les entitats i organitzacions que col·laboren amb la Fundació van poder visitar les instal·lacions de la mà dels seus residents. Doncs fa molta il·lusió, la veritat és que fa molta il·lusió. Ja coneixíem la feina que fa i que aquí estaven passant coses, però jo particularment no hi havia entrat mai, per exemple, i he quedat sobtat, gratament sobtat, sorprès i que fa molt feliç. Intentem sempre acompanyar i seguir aquest projecte, que és un projecte que ens parla de present i de futur, ens parla d'inclusió, ens parla d'una societat feta per tothom, construïda per tothom i amb la que tothom sigui protagonista. Avui doncs, s'ha demostrat que els ajuntaments del territori i de l'entorn doncs, estem completament al costat de les fundacions i associacions que puguin ajudar doncs, a la igualtat de tots els veïns i veïnes del nostre país. La Fundació Viver Belllloc es posa ja en marxa per un nou projecte. Gràcies a la donació que va fer la presidenta d'Honor, Lluïsa Oller, la Fundació disposa ara d'una casa on projectar una nova llar residència i un centre ocupacional destinat a aquelles persones que, degut a discapacitats naturals o sobrevingudes, no tenen la possibilitat d'incorporar-se al mercat laboral.